Moltíssimes gràcies, abans que res, a tothom per estar avui en aquesta jornada. Estem molt contents des de l'Ajuntament de Terrassa, des de l'Observatori de Drets Econòmics, Socials i Culturals i des de les plataformes d'afectats per la hipoteca de donar-vos la benvinguda i de fer aquesta jornada de reflexió col·lectiva i de treball conjunt que esperem que no sigui l'única ni la darrera, sinó que n'hi hagi moltes més, perquè el moment efectivament ho requereix. Fins ara no ha estat gaire habitual que hi hagués una jornada coorganitzada per un ajuntament important com és l'Ajuntament de Terrassa, en aquest cas, i entitats de la societat civil com l'Observatori d'IDES de Drets Humans o moviments ciutadans com la Plataforma Afectats per la Hipoteca, però davant d'un moment tan excepcional d'autèntica emergència habitacional com el que estem vivint, això no hauria de ser una excepció, això hauria de ser la norma, perquè el moment requereix que efectivament tothom, tota la societat civil i les administracions que realment vulguin defensar els drets de la ciutadania, que treballin conjuntament per efectivament fer tot el possible per fer efectius els drets fonamentals, i en aquest cas concret estem parlant del dret a l'habitatge. Estem parlant del dret a l'habitatge perquè, com ja venim denunciant des de fa anys, des de l'Observatori, des de la Plataforma Afectats per la Hipoteca, des d'altres col·lectius, malauradament a l'estat espanyol i a Catalunya també, estem parlant que el dret a l'habitatge és un dret sistemàticament vulnerat a casa nostra, que té un ampli reconeixement normatiu. En realitat el dret a l'habitatge està plenament reconegut en les nostres lleis, des de la Constitució, a l'Estatut, en els tractats internacionals que s'han ratificat, o sigui que reconegut formalment hi és, però fins ara les administracions públiques han estat fent una legislació i unes polítiques públiques absolutament contradictòries amb aquesta normativa. Unes polítiques públiques que han mercantilitzat l'habitatge i que ens han portat on estem avui, a ser una autèntica anomalia en el context europeu i més enllà. Estem parlant, recordem ràpidament les dades, estem parlant que l'estat espanyol és l'estat d'Europa amb diferència que més desnona, que més gent fa fora de casa seva. Al mateix temps és el país d'Europa que més habitatge buit acumula amb molta diferència. Les dades oficials parlen del voltant de 3 milions, gairebé 3 milions i mig a l'Estat, del qual es calcula que gairebé mig milió es trobaria a Catalunya. També una altra anomalia és que a tot això Catalunya és la comunitat autònoma que encapçala també els rànquings dins de l'estat espanyol, que encapçala els rànquings a Europa. O sigui que estem en una de les zones de màxima emergència habitacional de l'Estat, tant en execucions hipotecàries, en desnonaments com en habitatge buit, encapçalem tots aquests rànquings. I també tenim una altra desgraciada anomalia en el context europeu, que és que malgrat que som el país d'Europa amb molta diferència que més ha construït en els darrers anys, en canvi som el país que menys habitatge social, de lloguer social ha fet. Crec que només juntament ens podem comparar amb Grècia en això. Però per la resta ens superen tots els països europeus on ens trobem parcs de lloguers socials del 20 al 30% i aquí no ha arribat o ha estat al voltant de l'1%. Amb la qual cosa l'Estat i les administracions estan incomplint sistemàticament les seves obligacions perquè per una banda no eviten el desnonament, el desallotjament, que és la pitjora més violenta de les vulneracions del dret humà a l'habitatge, i per altra banda no només no ho evita sinó que tampoc garanteix el reallotjament, malgrat que és el que diuen tots els tractats internacionals que està obligat a fer l'Estat i les administracions públiques en general. Davant d'aquesta situació d'emergència, que no m'allargaré, a més després hi ha diverses persones competents que segur que aniran aprofundint en les diferents parts d'aquesta problemàtica, però davant d'aquesta situació d'emergència del que es tracta efectivament és, encara que sigui tard, però que actuem tots, cadascú des de la seva esfera, des de la societat civil, des de les administracions públiques, i hem de dir, des de l'experiència concreta de les plataformes d'afectats per la hipoteca, que fins ara aquí qui ha estat més a l'alçada de les circumstàncies ha estat la ciutadania. Ha estat la ciutadania qui tots aquests anys ha estat denunciant el problema, s'ha anticipat el problema. Recordem que quan es va crear la plataforma Afectats per la Hipoteca ara fa 5 anys a Barcelona aquesta problemàtica estava completament invisibilitzada. Les víctimes de la vulneració del dret a l'habitatge estaven culpabilitzades i criminalitzades. La resposta institucional era que tot el que li passava a la gent era culpa seva, que havia volgut viure per sobre de les seves possibilitats.
I l'administració en general, sense personalitzar amb uns o amb uns altres, en general l'administració, que és el que li preocupa a la ciutadania, independentment de qui governi, la ciutadania esperem que les administracions responguin a les necessitats i als drets dels ciutadans i ciutadanes. En general les administracions ni van anticipar la problemàtica, de fet van negar l'existència de la bombolla immobiliària fins i tot quan ja havia esclatat. Es va seguir incentivant el mateix model que ens ha portat fins aquí, de la propietat, el sobreendeutament, la mercantilització de l'habitatge, i no es van saber tampoc anticipar les diferents administracions en aquesta problemàtica, però sí ho va fer, insisteixo, la ciutadania. Jo crec que això sí que ha donat, malgrat la situació d'extrema dificultat que estem vivint avui en dia, amb aquesta crisi de llarga durada que estem patint, malgrat les dificultats, jo crec que la ciutadania sí que ha de tenir una certa autoestima, per veure que realment la gent amb menys recursos, sense tenir l'exèrcit d'advocats i economistes, etc., que tenen les administracions, la ciutadania ha estat capaç d'autoorganitzar-se, de veure venir el problema, de buscar-hi respostes, de buscar solucions, d'interpel·lar les administracions públiques. Recordem que en aquests 5 anys les plataformes d'afectats per la hipoteca han interpel·lat a totes les administracions per igual, hem fet propostes de mocions, propostes de llei, hem fet tots els escrits possibles per als jutjats, hem portat el tema a l'àmbit internacional, ens ha donat la raó al Parlament Europeu, Nacions Unides, no sé qui més ja ens ha de donar la raó, perquè el govern actual de majoria absoluta del Partit Popular escolti el que avui és un clam absolut, unànim de la ciutadania de ja n'hi ha prou. Perquè creiem que podem aportar moltes coses al nostre país, però si n'hagués d'escollir una sola, triaria sens dubte ser una capital dels drets humans, una capital de la justícia i del benestar social, una ciutat de persones i per persones en la qual apostem per posar l'economia i la política al servei de la gent i no a l'inrevés. Aquesta jornada per nosaltres pensem que és un exemple molt clar d'aquesta voluntat no només de contribuir a resoldre el drama humà i social de l'habitatge a Terrassa i al nostre país, sinó també de demostrar amb fets que en una democràcia la política ha d'estar molt a prop de les persones i ha de respondre sempre, per difícil que sigui, a la voluntat dels ciutadans i de les ciutadanes. Per això vam decidir acostar-nos a la realitat, acostar-nos al dia a dia, i una de les primeres coses que vam fer va ser assistir a una assemblea de la PA, sense cap mena de protocol, amb l'objectiu d'escoltar, amb l'objectiu d'aprendre i de guanyar la confiança de la gent que estava i està lluitant i patint per aquesta causa. Per tant, no era només un gest, sinó que era un compromís. Intentar respondre a aquesta pregunta, com fem front a la manca d'habitatge social, partint d'una realitat molt complicada, ja s'ha dit aquí, d'un estat, que és l'estat espanyol, que és un dels estats que en l'àmbit europeu situa a la cua en matèria d'habitatge social, sobretot d'habitatge social de lloguer. És el país dins de la Unió Europea que més habitatge desocupat té, tot després de l'esclat de la crisi financera, i és un país on els desnonaments, com tots sabem, per diferents raons, no només per execucions hipotecàries, sinó per impagament de lloguer, estan creixent de manera exponencial. Per tant, partint d'això que fa uns anys semblava exagerat, però que ara es pot qualificar sense cap tipus d'exageració de situació d'emergència social. Quan parlem d'aquesta situació d'anomalia, ho podríem parlar amb números, jo no he portat aquí un PowerPoint per dir-ho, però ho podem recordar. Hi ha països a la Unió Europea com a Holanda, com a Àustria, com a Suècia o com a França, on l'habitatge social de lloguer arriba entre el 20 i el 35% del total del parc d'habitatge social. En canvi, en el cas de l'estat espanyol, l'habitatge de lloguer social no arriba ni a l'1%. Hi ha països que no tenen tampoc un parc de lloguer social molt elevat, com és el cas d'Alemanya, que només arriba a un 6%, però que en canvi tenen una regulació bastant estricta del mercat de lloguer privat, la qual cosa no passa a l'estat espanyol, on, com sabem, en els últims anys, des de l'any 2009, s'ha produït una desregulació molt forta del mercat privat de lloguer, amb les legislacions aprovades l'any 2009 o 2011, i sobretot amb una llei, la llei 4 de l'any 2013, sobre flexibilització i foment del mercat de lloguer, que ha reduït fins a proporcions exorbitants les garanties i els drets de les persones desnonades. Doncs partint d'aquesta realitat. Ara fa 2 setmanes el diari britànic The Guardian va publicar un informe que es deia l'escàndol dels habitatges buits, que era un informe en el que s'explicava que al conjunt de la Unió Europea actualment existeixen 11 milions d'habitatges buits,
Els països que encapçalen diguem-ne aquestes situacions són naturalment el Regne d'Espanya en primer lloc, amb gairebé 3,5 milions d'habitatges buits. Només que sigui legal i que sigui possible que les administracions local, autonòmica, sancionin aquests habitatges buits que estan incomplint la funció social. És que és una obligació utilitzar totes les mesures possibles per fer efectiu el dret a l'habitatge que des de fa més de 5 anys s'està vulnerant greument en el nostre país. Obertura d'expedients a entitats financeres que tenen pisos desocupats i que no compleixen, com s'ha dit, el que determinen les lleis vigents, el que determina concretament aquesta llei pel dret a l'habitatge que va aprovar el Parlament de Catalunya el 2007. Aquesta ha estat també una de les decisions més difícils i més arriscades que hem pres com a Ajuntament i en les quals hem demanat i obtingut el suport i compromís unànim de tot el govern municipal i de les dues formacions polítiques que el composem. Ho hem dit moltes vegades, nosaltres no anem contra ningú, sinó que anem a favor de la gent, a favor de tota la gent, sigui quina sigui la seva condició. No distingim entre persones ni pretenem tampoc fer de Robin Hood. Simplement exigim que la llei es compleixi igual per tothom. I això inclou les entitats financeres, que són part del problema i poden ser, si volen, part de la solució. Ara per ara la veritat és que volen una altra cosa. Pretenen resoldre els seus problemes actuant en la major part dels casos com a pisonadores. No tothom ho fa igual, és veritat, i hauríem d'anar amb compte per no generalitzar injustament, però els més forts han imposat la seva estratègia i els seus interessos tenen al seu favor sovint una legislació feta a la mida del sector financer al llarg de dècades. Per cert, un apunt al marge, costarà molt, costarà moltíssim, però penso que és urgent que comencem a canviar aquesta legislació, que la qüestionem des de la societat i des de la política i que impulsem realment canvis en profunditat. De manera que amb totes les precaucions i amb totes les cauteles del món, havent demanat tots els informes i tots els dictàmens possibles i amb la màxima prudència, l'Ajuntament de Terrassa va decidir fer un pas endavant i ser el primer a exigir a les entitats financeres que compleixin la llei pel que fa als pisos desocupats.